Celebrem enguany el 25 aniversari de la Fira de les Herbes de Souva, una fira que el poble viu amb intensitat, amb il·lusió, amb alegria. Una fira que convoca els infants, la gent major. Una fira que també ens ofereix una part cultural molt important, una part comercial, però sobretot també un sentiment de poble. A Souva sop a tota Mallorca, aquesta fira on podrem trobar en el mercat tot tipus de productes que tenen que veure amb el món herbolari. Podrem veure també una xerrada damunt d'aquests 25 anys de lo que ha estat la fira i de lo que volem que continua sent. Veurem també la representació de l'estol de les herbes i sobretot també dissabte a hora baixa podrem observar i gaudir de destil·lació d'aigua de Murta des de l'alambí que se munta aquí al mig de la plaça. En definitiva, una oferta per aquest divendres i aquest dissabte que des de Souva obrin les portes a totes les persones que vulguin gaudir d'aquesta fira.